Bon dia, Julio. Bon dia, què passa? Què, com anem? Bueno, aquí a Vinyareig som ara. És un poblet que està de vora Solla i té el famós camí del barranc de Vinyareig. Nosaltres volem fer el barranc i pujar el cornador gran, però és dia molt gris i molt lleig. No sé si mos ho pot permetre perquè ha de ploure, segurament. Farem el que podrem, amb cura, com dèiem sempre, sense arriscar gens. Amb molta cura. A veure com va tot. El cornador gran el podeu veure allà dalt, és aquell d'allà, i a veure, sí. Dir-vos també que aquest camí del barranc de Vinyareig coincideix amb el famós GR que tenim aquí, l'únic que tenim a Mallorca, que és el GR 221, que va d'Andratx fins a Pollença, oi, Julio? Sí. Quants quilòmetres fa, més o menys, això? De què? Del GR 221. Crec que fa uns 80 i pico, em sembla. O una mica més, no? Això em sembla que són 5 o 6 etapes, no? Depèn de lo que vulguis fer, si amb molt de temps i durar molt de puestos o fer-ho de tira. Home, sí. Aquí comença... No, encara no comença... Ah, no, que és un carrer, però sí. Ja anem deixant Sóller cada cop una mica més avall. Julio, es veu aquí molt a prop, eh? Sí. Nassos. Nassos, Anava a dir collons, però he dit nassos. No, crec que és per aquí. Ah, sí, que ja ho indica aquí la senyal. Sí. Desconfieu sempre quan esteu molt a prop d'un puesto i sobretot si és una muntanya que enganyen, tenen aquesta facultat. Bueno, Julio, avui no hi ha Mariolo. No, avui no. Per un dia... No Mariolo. Avui... És qüestió de treure roba. Perquè ara la pujada és contínua i bé. No fa una temperatura gaire freda, tampoc. Per tant, ja estem començant a agafar calor. I bueno, allà està el cornador gran, darrere d'aquesta olivera. Un cop deixem el poble de Vinyareig, el camí ofereix dues variants. L'oficial del GR 221, que és la que vam fer avui, i el camí vell, que és, des de temps immemorials, es feia servir com la via principal de comunicació de la vall de Sóller i Fornalutx amb les valls de l'Ofra, Cúber, Orient o el monestir de Lluc. Tot aquest entorn ha estat anomenat per alguns com la catedral de la pedra en sec. Per aquí ara agafem, que no agafarem perquè és el camí de tornada, el que es diu el camí vell de Cúber. Nosaltres tirem per aquí pel GR. Bueno, Julio, què tal els primers metres? De moment va bé. Només em preocupa la possibilitat de que plogui i de que plogui fort. Sí. Serà un problema important. Però bé, de moment, molt guapo.
Molt bé. Esperem que no... Molt maco. Que les pitjors previsions no es compleixin i, bueno, Sí, tinguem un dia relativament tranquil. Ara us explicarem algunes dades curioses d'aquest camí, el qual té uns 5 quilòmetres de recorregut amb un desnivell positiu i negatiu d'uns 430 metres. En total n'hi ha 1.923 esglaons i el temps normalment per fer aquest camí fins al Pla de l'Ofra són unes 2 hores i 20 minuts. ha donat senyals de pluja i ens hem posat el que toca perquè sembla que plourà. Bé, no, el dia no pinta allò de lo més prometedor, però bé, avui seguim i veure fins on podem pujar. La veritat és que hem mirat tots els radars i totes les apps dels temps i mos deien que no plouria, però cairà aigua, cairà d'aigua, caurà. Aquí in situ la cosa és... suposo que clar, també a aquestes alçades els nígols corren més ràpid i és difícil, no?, predir també el temps, no? Bueno, Julio, Murphy ha sortit... I això? Sí, unes polaines ben posades, unes polaines mal posades. Però bé, espero que facin el seu efecte. Bueno, fins ara ens ha caigut una miqueta de pedra, Sí. que és quan ens hem tingut que aturar un moment. Ha granitzat una mica. Ha granitzat, sí. I llavors és quan ens hem aturat i hem dit anem a posar-nos les polaines, que no se'ns mullin els peus, que no volem cap risc. I bueno, aquí això, pues res, I sentiu l'aigua? cap amunt. L'aigua se sent perfecta. Després la veurem. Plou bé!
Guaita. Una bona granissada. Sí. Està pegant ara. Com s'està posant aquí el camí, tot està emblanquint per segons, això, Hem sota aquest arbre, perquè hem parat a fer el bocatà. un entrepà, però està caient una bona granissada. Mira. Mentre no pugi de tamany i això i ens faci mal, ja anirà bé. Això cada cop, Julio, va més, Bueno, aquí una mica resguardats. Entrepà amb cubitos. Això. Sí, en un moment, en un no res. Pero bueno. Que Julio, com va la pujada avui? A veure. Sembla neu, això, Sí, ens ha plogut, caigut pedra, encara plovisqueja. Bueno, sembla que ha començat l'hivern. Ha començat. L'hivern ha començat de valent. Això, Julio, no para de pujar, No. Ja deu faltar poc, suposo, perquè... I per arribar a la meitat falta poc. Sí. Qui deia que el barranc de Viniaràs era curt? Bueno, buenas buenas. Encuentros, no sé si en la tercera fase, anem a dir en la segona. Encuentros de Catlón. De Catlón, que sí. Bé. Bueno, Julio, això puja i puja, Aquí ja queda poc. Sí, oi? Sí. Molt bé. Ja es pot veure una mica que la granissada poc és diferència de la neu. Sí. Hi ha bastant fred avui, sort que anem ben abrigats. Estàvem arribant al final del barranc de Viniaràs pel GR 221. Uns metres abans d'arribar al Pla de l'Ofra, un desviament a la dreta ens marca la ruta cap a Escornador Gran. Nosaltres vam acabar la ruta d'avui aquí, però fa una mica més d'un any, al març de 2024, vam pujar a Escornador Gran i hem decidit incloure l'ascens a aquest puig del 2024 en aquest vídeo per complementar el camí de Viniaràs. El 2024 van començar la ruta al pàrquing de l'embassament de Cúber, una ruta més planera, abans d'agafar el desviament del pont que veus en aquestes imatges, punt de cluenda de l'excursió d'avui, i començar a pujar fins a Escornador Gran. Aquell dia del 24 de març de 2024 era molt assolejat, més que el dia d'avui, 23 de desembre de 2025.
tampoc us volem fer d'espoilers, però espereu-vos fins al final de l'arribada al cim perquè, malauradament, el temps podria haver estat una mica millor per trobar-nos en l'estació de la primavera. Bé, ja sabem que el Murphy treballa durant tot l'any i és que a les nostres excursions sempre hi som 3 membres, en Julio, jo mateix i en Murphy, que sempre està molt atent sempre que parlem del temps per veure què fa. Això ha passat ja a ser una mica d'alta muntanya, ja estem molt alts, el que ens queda, però aquí sí, Alberto, tu veu, quina meravella, quina meravella. Arribem al cim, al Cornador Gran, que es diu. Això, que avui s'ha canviat el temps i les vistes no seran molt bones. Encara pot entrar una mica i el Puig Major. Bueno, una miqueta. Sí, sí que es veu. La part de la costa sí. Això és el cim. I això és Sóller. I allà el port de Sóller. Però sí, s'ha tapat, S'ha tapat molt per allà. Bueno, per les meves netes, sapigueu que els mígols s'estan acostant cap aquí, però de moment encara no han arribat. Però estirant per davall nosaltres. Nosaltres estirem més amunt dels núvols. Bueno, petonets, besitos. Bueno, Julio, què tal? Bé, no? Sí, Molt home, maco, molt maco. realment ha estat un dia Aviam, perquè ara... increïble. Molt bé, No, no. molt bé, molt maco. Han tingut de tot. Vaja, jo crec. Granissada, aigua, Vent, molta d'aigua pel torrent, vent, fred, molt de fred. molt de fred en alguns moments, sí. Sí. Però bé, molt maco. Sí, ha valgut la pena, sí. Sí. Tot semblava que no podríem fer l'excursió a primera hora del matí, però bueno, hem pogut salvar el dia. El 80% de l'excursió l'hem salvat. Sí. I l'altre 20 que no hem fet avui ho complementarem amb les imatges que heu vist o que veureu de l'altra vegada que vam fer l'excursió al Cornador Gran. Bueno, aquí ja se sent, llàstima que no ho pugueu sentir vosaltres a través de la càmera, però n'hi ha unes quantes llars de foc enceses, sí, i algunes ja estan torrant més que llenya.